El pati de la Casa Gran presentava un ple absolut per a viure l'últim acte de les falles del 2012, vesprada d'acomiadaments d'un any on Amparo Buenaventura i Celia Cervera han representat de la millor manera possible al col·lectiu faller, tant als actes de les comissions, ací a casa nostra, com als diferents actes fora del poble. Per a elles ha sigut un any únic en el qual han gaudit d'un somni al que tota fallera aspira. La valoració que faria és un 10, perquè en l'acord d'honor que he tingut s'ho han passat molt bé allà on hem anat, presentacions de pobles de fora, ací, presentacions de ací el poble, ofrenes, ha sigut un 10, perquè com elles, en elles s'ho han passat allò més bé, arriquem-se, ballant, mai es volien citar, pues jo un 10. Ja ha acabat, a molt pesar meu ja s'ha acabat, perquè la veritat és que este any hem disfrutat moltíssim, perquè hem anat a tots els puestos, he tingut molta sort per tenir un acord d'honor que m'ha acompanyat a tots els puestos, sempre amb bones cares, sempre amb ganes de més, i l'acord infantil no n'hi ha que dir també, que sempre tenien ganes de més, les xiquetes no se cansaven mai, o sigui, més curtidores si cal que nosaltres, i després Telia també s'ha portat fenomenal, hem anat a tots els puestos juntes, crec que hem disfrutat moltíssim, ja duiem un any les dues juntes disfrutant de les falles, i este ha sigut ja el colofó final que ens ha fet ja disfrutar, vamos, 100% de les falles, que jo no pensava que podria disfrutar tant com m'he disfrutat. L'estendard era el primer en ocupar un lloc a l'escenari. Seguidament, els membres de la Junta Local Fallera feien el mateix recorregut per a poder situar-se al seu lloc per a poder rebre tant a les falleres majors com a les seues corts d'honor. Després, eren la presidenta executiva i la presidenta nata, Rosana Marín i Mari Carmen Contelles, les que pujarien a l'escenari. Ara només faltaven les protagonistes de la vesprada. Era Celia la primera que feia acte de presència, amb l'elegància i el saber estar que li ha caracteritzat al llarg de l'any. Seguidament, Amparo Buenaventura, amb tot el públic en peu, igual que amb Celia, pujava la passarel·la i saludava els presents. Amb les màximes representants d'alt, ara només quedava nomenar a les Corts d'Honor, 6 xiquetes i 6 senyorites, una per cada comissió fallera, que també han viscut el seu particular somni de fades fallera. Amb tots els protagonistes ja ubicats al seu lloc, el copresident de Junta Local del passat exercici, Ruperto García, també s'acomiadava. A continuació, Amparo i Celia li imposaven uns corbatins a l'estandard per a que recorde per sempre la dedicació i entrega que han tingut per les festes falleres de la Pobla. A Celia li pujaven el corbatí els seus pares, Ima i Fede, i Amparo, el seu home, Gabriel. El moment més dur sempre és el d'acomiadar-se, amb unes càlides i emocionades paraules dient adeu, millor dit, fins sempre, ja que la seva vinculació amb les falles no acabava el dissabte. Des de la seva comissió continuaran ajudant a créixer un col·lectiu, el faller que cada any va a més. Seguidament, entregaren un regal a les integrants de les seues corts com a record de l'any que han passat juntes. El nou president de Junta Local per a l'exercici 2012-2013, Vicente Peinado, va ser el seguint en tindre el torn de paraula. La presidenta de Junta Local també va tindre afectuoses paraules tant per a Celia com per a Amparo. La vesprada no havia finalitzat encara. La sorpresa final era un vídeo on es mostraren els millors moments del regnat d'Amparo i Celia. Amparo i Celia, perquè vos tirem molt de menys, a que sí? Per a finalitzar l'acte, Mari Carmen tancava la vesprada acomiadant a unes falleres i a unes corts que ja són història viva de les falles de la Pobla. Tal com marca el protocol, l'himne de la Comunitat Valenciana era la cloenda d'un acte que tanca l'exercici faller de 2012 i ja saluda a les falles del 2013.